Hola, bon dia. Bon dia. Comencem amb el Telenotícies, on avui us oferirem les notícies més importants d'aquest dia, a nivell internacional, nacional, del País Valencià i de cultura. A continuació us oferirem les notícies de l'esport i acabarem amb la previsió meteorològica. La Fiscalia Federal Alemanya investiga grups islamistes que estan sota sospita de preparar un greu acte violent contra l'Estat. Connectem amb Bea, que es troba al país alemany. Uns joves en Alemanya estan sent investigats per la Fiscalia Federal, ja que sospiten d'un greu acte de violència contra l'Estat. Aquest grup consta d'uns 50 integrants, dels quals 7 viatjaren a Orient Pròxim per combatir en les files de l'Estat Islàmic. Actualment, 5 joves estan combatint en Síria o Iraq. Rostopoven, un expert en terrorisme alemà, opina que el problema és que no es pot ni vigilar ni seguir a un grup important de joves sense llançar-se a la Guerra Santa. Aquesta és una de les 300 investigacions que la Fiscalia Federal està duent a terme contra presumptes grups islàmics. Gràcies, Bea. Continuem amb les notícies sobre el terrorisme jihadista. I parlem amb Mireia, enviada especial a Grècia. Endavant, Mireia, l'escoltem. Es detenen a Grècia 4 joves relacionats amb la cèl·lula jihadista. El passat diumenge 18 de gener es van detenir una operació en la que varen morir 2 presumptes terroristes. Es diu que dins dels 4 joves detinguts hi havia un jove de 27 anys que era el possible servei de la cèl·lula i el que mantenia contacte i coordinava les accions de la cèl·lula del grup de berbers, a l'est de Bèlgica. Molt bé, Mireia, gràcies. A continuació, ens traslladem als Estats Units, on Sergi es troba allí i ens explicarà ell mateix la pròxima notícia. Sergi, ens escoltes? El Tribunal Suprem dels Estats Units escoltarà el cas de 4 parelles homosexuals abans de prendre una decisió històrica, si els homosexuals tenen dret a casar-se als 50 estats. Es parlarà l'última setmana d'abril. Els activistes dels drets dels homosexuals i lesbianes. Gràcies i bona estança a Amèrica. Ens endinsem en les notícies de l'àmbit nacional. Ignacio González, president de la Comunitat de Madrid, sorprèn amb unes declaracions sobre la immigració. Ens ho conta Marcos amb més detalls. El president de Madrid, Ignacio González, inicia el debat sobre la inaccepció dels immigrants en la societat espanyola. Aquest ha afirmat que si els immigrants no s'integraven i acceptaven els nostres principis i drets fonamentals, hauran de ser expulsats. El PSOE va respondre molt ràpidament a aquestes declaracions, dient que eren inacceptables i que estaven utilitzades amb finalitat partidista. Ara donem pas a Aitana, que crec que ens conta una notícia més agradable sobre la recollida de diners destinatats a una fundació que treballa amb malalts i famílies amb lesions cerebrals. Endavant, Aitana, és així, no? Els familiars i pacients del Servei de Neurorehabilitació dels Hospitals Nisa han recaudat 2.581 euros que entregaran a Ferbadans per continuar la seva tasca de sensibilització d'aquesta problemàtica que afecta 60.000 persones a la Comunitat Valenciana. Ferbadans ajuda a millorar el nivell de vida i la integració social de les persones amb aquest tipus de problemàtica. Gràcies, Aitana. Una notícia molt gratificant. També va existir una Charlie Hebdo a València en temps de transició democràtica. Ens amplia aquesta notícia sorprenent Sofia. Hola, Sofia. La tesis doctoral del periodista Carles Senso diu que als anys 70 la revista nacionalista i periodística anomenada València Setmanal va rebre un atemptat paregut al de la revista de Charlie Hebdo a França. La dreta extremista de València va decidir desafiar la llibertat d'expressió d'aquesta revista simplement perquè no els agradava el que deien. Interessant, Sofia. Gràcies. Arribat a aquest punt, iniciem les informacions del País Valencià i les seues comarques. S'acosten eleccions i Xavi Cosme està a les Corts explicant-nos una notícia relacionada amb els propers comicis. Conta'ns, Xavi. El passat dissabte 17 de gener de 2015 proponga unilateral
El Parlamento Autonómico ha rendido tributo en el Día de les Corts Valencianes, va estar acompanyat que per participó Alfonso en este proceso. i va fixar tres... Como de una grave... 1. Tindre candidats en tots els pobles. 2. 2 interventors en cada taula. I 3. Convèncer una altra vegada 70.000 persones per a que tornin a votar-lo. Moltes gràcies. La Unió Europea accepta la denúncia presentada per la FAPA València, Federació d'Agrupacions d'Ampes Valencianes. Pablo ens ho conta amb més detalls. El sindicat FAPA València va denunciar la retarda d'uns 113 centres escolars públics que tenien que ser construïts fa més d'una setmana. Aquests centres escolars públics es trobaven financiats amb els 650 milions d'euros que van ser proposats, els 650 milions d'euros procedents del Banc Europeu d'Inversions, és a dir, el BEI. Els components d'aquest sindicat volen saber on es troben tots aquests diners que suposadament han sigut utilitzats per a l'ús d'altres conceptes no relacionats amb aquesta construcció dels centres escolars públics. Gràcies, Pablo. Ara la nostra companya Victòria s'ha traslladat fins a Pedralba per explicar-nos de primera mà la notícia que ve a continuació. En la carretera de Terra de Pedralba han decidit fer una circunvalació per a 6.000 camions que passen durant tot l'any. Per una part, pensen que serà positiva perquè millorarà el tràfic de Pedralba i per una altra part pensen que serà negativa perquè perjudicarà el paratge natural. Bé, Victòria, gràcies. La següent notícia ens arriba des de la població de la veïna Mislata i ens la conta Dani Cortés. El quartel militar Virgil de Quiñones ja és propietat municipal. Va estar cedit per l'Ajuntament de Mislata. Aquest quartell té més de 10.000 metres quadrats. Ha sigut una victòria històrica perquè feia molts anys que reclamaven aquests terrenys. A continuació, altra notícia que ens ve des de la pròpia Generalitat Valenciana i és la condena del Tribunal de Justícia. Ens ho explica Santi. Bon dia, Santi. Com ha estat aquest assumpte de la demanda? El 18 de gener de 2015, el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana va condenar a la Generalitat a pagar més impostos sobre les obres públiques aplaçades. Tot va córrer a partir d'una demanda del CNN, Confederació Nacional de la Construcció, sobre la Generalitat per no pagar el pressupost d'una obra pública aplaçada. Gràcies, Santi. Acabem l'informatiu de notícies generals amb algunes relacionades amb la cultura. Connectem amb Natàlia des del Teatre Escalante. Què tal, Natàlia? El Centre Teatral Escalante ofereix el segon cicle a companyies valencianes i ofereix en exclusiva el seu escenari a professionals valencians. La companyia PTV Clowns aprofitarà el seu pas per l'Escalante per acabar amb els seus pallassos més importants, Ula i Poi. L'espectacle ja està. Adeu, Natàlia. Connectem ara amb Marc, que està al Palau de la Música i que ens explica la següent notícia. Hola, Marc, bon dia. Hola, bon dia. El proper diumenge 18 de gener a les 7:30 de la tarda en el Palau de la Música de València l'orquestra anglesa coneguda com The Halle interpretarà obres de Tchaikovsky i Sibelius soles per a violins. Aquest serà l'inici de la seva gira espanyola. Per acabar aquestes notícies us recomanem la nova obra de teatre d'Alberto Conejero. És una proclamació contra el silenci i l'oblit. Una de les característiques del més jove teatre argentí és fer de les carències una virtut. Aquesta nova obra contra la desmemòria i l'oblit és una joia. Alberto Conejero ha escrit un text dur, emocionant, sense sentimentalismes i d'una commovedora sentimentalitat política. Ja sabeu, esteu tots convidats. El 13 de gener, a Mestalla, es van enfrontar el València i l'Almeria. El resultat va ser d'un 3-2. L'equip local va poder guanyar, però amb moltes dificultats, ja que van trobar molt de buit en la defensa, ja que no estava el gran Otamendi. Orbán el va substituir i va intentar millorar el que va fer Otamendi.
L'equip local, el València, va poder seguir amb la ratxa de victòries que duia. El València femení va aconseguir la victòria contra l'Oviedo Modern amb un clar 4-1. Ara l'afició espera a casa un partit contra l'Espanyol. Si guanyen, podran batre un rècord històric, que és aconseguir 31 punts en la primera tornada de la Lliga. Solament van per damunt d'aquest equip el Barcelona, que és l'actual campió de Lliga, l'Atlético de Madrid i l'Atlètic de Bilbao. Gràcies, Xavi. A continuació, una notícia des del València Club de Futbol sobre les declaracions de l'entrenador Nuno Espíritu Santo sobre els nous fitxatges. Ens ho explica Joan. Endavant, Joan. L'entrenador del València, Nuno Espíritu Santo, va anunciar que hi haurien reunions per a determinar canvis a l'equip. També digué que també va parlar sobre les baixes temporals de Piat i Fegulí i que estaven buscant a 2 o 3 jugadors per a reposar les bandes i el centre del camp. També va respondre a la pregunta que li proposaren, que va ser quin és el balanç que fa de la primera volta de la competició, ja que respongué que estava dins de l'objectiu tindre 38 punts a la Lliga. Bon dia. Gràcies. Continuem amb el futbol, però ara amb la selecció espanyola. Endavant, Pau Domènech. Espanya va guanyar l'altre dia 27-29 a Brasil en la segona jornada del campionat de 2015 en un partit on el conjunt de Manolo Cabezas no va aclarir les dudes que va generar contra el debut de Bielorússia. Gràcies, Pau. A continuació, connectem amb Miquel, que ens conta una notícia del València Bàsquet i la lesió de Van Rossum. Troba així per comunicar que Sam Van Rossum, el conegut jugador del València Bàsquet, va ser lesionat en el minut 14 del partit de classificació per a la Copa del Rei contra el Montaquil Fuenlabrada. Després d'això va ser examinat pel doctor Miquel Frasquet, cap dels serveis mèdics del club. Aquest fet suposa que es poguera quedar sense competir algunes setmanes i que es quedara sense participar en la Copa del Rei. Moltes gràcies. Fins així les notícies dels esports. Ara donem pas a l'oratge. Bon dia. Durant tota la nit, un pas de núvols ha deixat ruixats d'herbes al nord i per l'interior i han impedit que les temperatures baixaren més. A les imatges del Meteosat ho veiem tot això. Durant tot el dia tindrem un pas de núvols amb vents de ponent que fins i tot podran fer pujar un poc les temperatures. La cota de neu quedarà al voltant de 500 metres al nord de Castelló i entre els 600 i els 700 a la resta d'Espanya. Demà de matí serà quan més atents haurem d'estar per veure com evoluciona l'oratge, perquè la borrasca que acabarà formant-se entre les Balears i el País Valencià podrà donar vents de tramuntana i gregal en algun moment del llarg matí. Vents que aportarien un poc més d'humitat i podrien donar precipitacions localment moderades. La cota de neu anirà baixant des de la matinada i podrem tindre sorpreses nevant a cotes relativament baixes. Al nord i per l'interior ja han impedit que les temperatures baixaren més. A les imatges del Meteosat ho veiem tot això. ¿No te puedes dejar un poco? Ahí. No, porque si no, no se escucha bien. Es aquí. Vale. La tesis doctoral del periodista Carles